Hola, molt bona nit. Estem aquí a les telenotícies de les 9. Avui a l'entrevista del programa tindrem en exclusiva a Rafael Casanova, que és conseller cap de la ciutat de Barcelona i màxima autoritat militar i política en el lloc borbònic. Ens ha costat molt la trobada amb Rafael de Casanova, ja que estava molt ocupat amb assumptes de treball. Molt bé, gràcies company. Connectem en directe amb Raúl Padilla. Moltes gràcies company. Aquí estem a casa del nostre convidat Rafael Casanova, a veure si està a casa. Hola, qui sou? Som els de Catalans per al Temps. D'acord, passeu, passeu. On està en Rafael? Al fons del passadís. Home, Rafael, què tal? Hola, què tal, Raúl? Com estàs? Què tal? Hòstia, un plaer. Moltes gràcies per venir. Bona temps, Com has crescut, Sí. Rafael, dona'm el diner. Hòstia puta, els diners. On se'n va? 15 euros. A fer la compra que se'n va. La compra dels dijous. Ah, molt bé, molt bé. I què tal tot per al treball? Doncs molt enfeinat, no? És un opera diari. He d'estar al cap del militariat i de la política de la ciutat de Barcelona. He de ser al cap dels Miquelets. És un opera diari. Molt bé, doncs mira, aquí també està el meu company, el Nil Hòstia. Cruz. Bon de temps, no? Hòstia, un plaer. Hòstia, moltes gràcies per recibir-nos aquesta nit, No, de res. Vinga. Esteu a casa. Sí, home, un plaer. De res, no. Acabo de veure la seva... Sí, s'ha de fer la compra. La no? compra, que Sí. maca. Ah, molt bé, molt bé. I què tal tot? Molt bé? Molt bé. Enfeinat, però bueno, anem fent. La meva vida, jo crec que tot el que volia ser de petit ho he fet. I la guerra què tal? Va tot bé? Anem una mica fotuts, però la guerra va bastant bé. Tots els catalans estan lluitant en una mateixa posició amb els Miquelets i així segur que guanyarem. Una pregunta. O que no perdrem res. Donen molta guerra o què? Qui? Els Miquelets. Sí, donen bastant guerra perquè són uns guerrers que és com un petit exèrcit de la ciutat de Barcelona, és els pagesos que volen ingressar uns sous a les seves cases i llavors lluiten amb la seva ciutat, perquè és el que senten ells. Molt bé, això està molt bé. Sí, veiem que està molt cansat, no? Com m'ha dit abans del treball. Vostè té el plaer de conèixer Carles II? Sí, he estat a més d'una cerimònia amb en Carles II. Sí? És una bona persona, que tingui un petit problema, però és una bona persona. I és un bon tio. com veu la guerra? La guanyarem els catalans o la guanyaran els castellans? Ho veig difícil perquè no és comparable la potència militar que hi ha a Catalunya que la que hi ha a tota Espanya. Llavors, i a sobre Espanya està aliat amb França, i llavors estem en un punt on es creuen França i Espanya, per tant, és molt difícil guanyar. Jo crec que l'actitud dels catalans és més poderosa que la dels enemics. Sí, però... No obstant, les potències mundials són difícil de dir-ho. És que Anglaterra no volia que Espanya i França s'ajuntessin per formar una superpotència mundial, perquè és que si no després, una vegada ajuntant-se les Espanyes i el territori francès, podrien invadir tot el que es proposessin per això. I és que sortirem mal parats, Jo que vol que els catalans guanyin la guerra, clarament. Sí, i els castellans s'estan passant perquè ens han dit que no volen que parlem en català i això em fot molt els ous. Sí, a nosaltres també Són uns passats, però bueno, s'ha d'aguantar això. Una pregunta que teníem aquí a la publicitat. Carles II es troba en aquesta ciutat ara mateix? No, està de viatge per Viena, perquè ha anat a visitar el seu germà, en Lluís XIV, i llavors s'ha anat allà de viatge d'un cap de setmana, però suposo que el dilluns ja tornarà a Barcelona. Molt bé, és que
I per el dilluns Barcelona que estarà conquerida o encara estarem aguantant? Aguantarem per almenys un mes més. Un mes més? Sí. Mare meva. I que no li agraden, no, els castellans a vostè? Home, jo vull que això s'arregli. A veure, els castellans no em cauen malament del tot, però tampoc em cauen molt bé. Pues per a la propera entrevista li entregarem unes bombes de l'estelada sí que està molt bé. Aquí, com si fossin l'estelada, en plan Adidas. Doncs molt bé. Aquí, i una estrella. Molt bé. Sí? Sí, Li agradarà, no? ho ha fet, és un bon invent. Per ficar Sí. cops de peu als castellans. Clar, Sí, clar, doncs, que se'n vagin ben fotuts. Doncs ara la següent entrevista es vindrà a Plató amb nosaltres, que li escoltarem perquè no el matin els castellans, Molt bé. perquè és molt buscat Doncs molt bé. i estarem a Plató i allà ho tindrem tot més controlat. Vale, D'acord? em sembla molt bé. Vinga. Un plaer, Un plaer. Un plaer, moltes gràcies, Fins demà. Vinga. Quina hora és? Molt bona nit, telespectadors. Benvinguts a les telenotícies de les 9. Avui tenim un invitat molt especial, Rafael Casanova, ni més ni menys. Hola, Què tal està molt vostè? bona nit a tots dos. Què tal, Nil i Pol? Molt bona nit. Molt bona nit. Alegro, home. Aquesta entrevista la volem fer propera. Volem saber tot sobre vostè. Per exemple, on va néixer? Vaig néixer al 1660 a un poble petit que es diu Mollà. És un poble on està basada l'agricultura i la ramaderia i ja està, és un poble petit amb una església, unes quantes cases i ja està. Molt bé. I una pregunta, els seus familiars, pares i mares, a què es dedicaven quan vostè era petit? Eren pagesos i agricultors de terres de conreu de cotoll i llana, que després ho portaven a les indústries tèxtils que es trobaven a tot el llarg del recorregut del Llobregat, perquè feien servir l'aigua per moure les fàbriques tèxtils i ja està. Molt bé. També volíem saber si és possible què tal va la guerra. La guerra la portem una mica malament perquè estem falts de pressupost i no és comparable, per exemple, una potència europea o mundial amb una potència autonòmica, que és com la d'aquí a Catalunya. No és el mateix els soldats que tenen les altres potències que les que tenim nosaltres, però si fem una bona tècnica podem aconseguir uns bons resultats. Vostè es compara amb les forces d'Anglaterra, França, etc. o veu que està per un nivell més baix? Jo veig les dues coses. Jo veig que estem en un nivell més baix, però que també podem, amb un bon aclariment de les tropes, podem fer un bon ús i per tant posar-nos igualment. Molt bé, també volia saber, no cal que els digui tots, però se'n recorda d'algun títol nobiliari que vostè té? Vaig ser primer cap de militar de Barcelona i primer cap polític quan els reis estaven aquí i bueno, els altres títols no són gaire importants. Bueno, això ho diu vostè, però vostè és bastant famós. Sí, vaig tenir 8 títols nobiliaris, 2 són aquests que vaig dir, però bueno, estic content. Una pregunta, endinsant-nos en la seva família, Sí. vostè ha tingut algun germà en particular? Doncs que jo recordi no. Si més no, jo crec que vaig tenir un germà i una germana, però van morir a la guerra de Barcelona. I vaig tenir 4 fills, que 3 van morir, bueno, prematurament no, però no van arribar a l'edat adulta, van morir a la guerra de Barcelona. Una pena, i aquí que no està el nostre company, el senyor Raül Padilla el va atendre bé a la seva visita o va Sí. ser una miqueta prepotent, com és que és ell, que aquí amb No, confiança... el vaig trobar tot molt professional i molt bé i no em va
no em va fer cap pregunta així una mica ficant-se en la meva vida i li vaig poder respondre a tot i tot molt bé. Molt bé. Una pregunta, especificant més a la seva dona, que des d'aquí... L'Estíbali. Sí, l'Estíbali. Li volem enviar d'aquí, des de Plató, un salut. Com no? Molts petons, Estíbali. Va ser molt amable, al portal, molt amable. I moltes gràcies. Us va obrir la porta. Sí. Vale. Moltes gràcies. Després es va haver d'anar a fer la compra, però tot bé. En 15 euros que li vas donar. Vaig donar 15 euros, però... És vostè molt graciós, O sigui, que ens estem recordant uns acudits que s'ha fet i... Bueno, a veure, molta xispa. tornant seriosament als assumptes, Sí. Vostè, com a emboscada, té una estratègia personal o vol fer un... És que... Això Iba a sembla un motiu de riure, No, ho sento. Vale. És que... Sempre es pot fer Una mica preguntes d'una emboscada des del punt del respecte, però no es pot riure. No, perquè... Sí, perdoni al meu company, però és que he estat veient unes respostes que ha fet seves a una altra cadena I em semblen ridícules. i semblen una miqueta ridícules. Perdoni que siguin ridícules, però semblen una miqueta ridícules. No passa res. No sé si estava cachondeo, però Antena 3 és així, nosaltres TV3 ho fem més bé. Clar. Tornant a la pregunta, vostè té una estratègia personalitzada o com un copyright d'altres estratègies? No, la meva estratègia la vaig fer jo amb el comandant de les tropes, Artur d'Escaramall, i doncs va sortir bastant bé la primera emboscada, per tant hem repetit la segona, l'hem fet personalitzada i jo crec que sortirà molt bé. D'acord. Bueno, ara jo li voldria fer una pregunta. Sí. Què tal li cauen els castellans? Els castellans, home, jo prefereixo que els castellans en comptes d'anar sueltos tinguin un rei propi. Jo estic a favor de l'arxiducat i que no rigui, senyor. És que rei propi tenen a Felip V, o sigui, que vol més reis. És una mica graciós això de tenir tants reis. No, ja, però quan es mori voldria que no estessin molts anys buscant un altre rei, perquè Carles II va morir sense descendència i per tant va deixar un buit i després el van ocupar la família dels Borbons. Vostè creu que l'organització ha sigut la correcta amb aquest procés? L'organització? Sí, això. Sí, jo crec que ha estat ben escollit. El nou rei de la dinastia dels Trastàmara ha estat ben escollit i llavors penso que això seguiria en funcionament durant molts anys. Fins que no es mori jo crec que no abdicarà ni res. Molt bé, m'ho apunto. I ja l'última pregunta per despedir-nos. Sí. Vostè creu que guanyarem els catalans la guerra o que els castellans ens vindran i amb el Felip V... Ho veig jo difícil perquè som una minoria, però bueno, ho seguirem intentant fins que s'acabi la guerra, seguirem lluitant, sempre així i molt bé, molt bé.